a partir de que es comencen a fer reformes laborals i retallades en els pressupostos públics, la crisi augmenta i augmenta la destrucció d'ocupació. I per tant, amb aquestes dades és el que es veu de manera clara. I evidentment, el que situem en el marc en què estem ara, doncs, de la reforma laboral i de la convocatòria de vaga general, del que pot passar amb la reforma laboral, doncs no és el que pot passar, sinó el que està passant. En aquests moments, ja des del 13 de febrer, perquè aquesta dada us l'hem donat desglosada, s'han presentat 327 ERTOs afectant a 7.000 persones. De les 85.000 persones que van perdre la feina durant l'any passat, 31.000 van ser de la construcció, 38.000 van ser del sector serveis i 14.000 van ser del sector de la indústria. I això fa que dels 85.000 persones, si ens anem a l'inici de la crisi, a l'any 2007, portem un acumulat de 372.000 persones que han perdut la feina i que s'han destruït els seus llocs de treball. I és aquí on veiem de manera clara que les retallades de la Generalitat han produït 18.000 llocs de treball menys a Catalunya. I per tant, les retallades també no només destrueixen, evidentment, serveis a la ciutadania bàsics, sinó que estan destruint llocs de treball. Les retallades de la Generalitat han destruït el 20% de l'ocupació a Catalunya que es va destruir durant l'any passat. És a dir, que quan ells diuen austeritat, el que estan dient no és austeritat, sinó que estan dient atur i destrucció d'ocupació. I si això ho juntem a reforma laboral, doncs, evidentment, arribem als nivells que estem arribant. A partir d'ara jo crec que ja no es pot parlar de reformes laborals, sinó que tot són retallades. Reforma laboral del ZP ja va produir destrucció d'ocupació l'any passat. Retallades de l'Artur Mas han produït 18.000 persones, el 20% de destrucció d'ocupació l'any passat. Reforma del Partit Popular fa disparar per 3 els expedients d'ocupació a Catalunya. I per tant aquesta és la realitat i la ciutadania ha de saber que les polítiques d'austeritat no són austeritat, sinó que són més crisi.